Grifoll és, en paraules d'ell mateix, un d'aquells personatges difícils de classificar, pintor en constant evolució-revolució, drapaire amateur i cercador incansable, encara no sap, diu ell, de ben bé què. Tant pot fer-te una escultura amb tot allò que ha tret d'un contenidor com una performance amb una taula de planxar i un grapat de forquilles. Com a pintor ha exposat a França, Estats Units, Anglaterra, Casserres i Rodalies, diu ell. De moment ha publicat 3 llibres de poesia, que són En desordre, Dels anys beguts i De paraula, un llibre publicat aquest mateix any. Hola, bueno, gràcies. I... bueno, primer volia donar les gràcies a Jaume Huc, que és... aquests 3 llibres, vull dir, són... bueno, existeixen gràcies a ell, de fet, vull dir, no. I llavors, bueno, ni de... però la gent s'ho prepara, cal, i jo és que no en sé. Així que, bueno, tan aviat em sento Valium com em sento un feta. És una sort. Hi ha gent que es passa la vida sentint-se una pastilla Joanola. Recordo un dia que tots els de classe els va castigar... veus, ja no en sé. Recordo un dia que tots els de classe els van castigar de cara al professor. Llavors... bueno, aquest, que és de l'últim llibre, hi ha una cita de la Sabina que diu «Este corazón puede latir», i diu així, bueno, diu així, està escrit així, ho veurem que ho llegeixo. La filla del cambrer que t'ha somrigut té càncer. No ho has vist quan ha sortit cap picat de la cafeteria perquè no et funcionava el mòbil, però a l'escala del costat dos joves es besaven. Com que has pagat amb targeta, ja que feies tard a la reunió de Barcelona, no has conegut el que havia d'ésser l'amor de la teva vida en el seu últim dia de treball a l'autopista. Mirant-te si et lluïen les sabates, t'has perdut un núvol en forma d'unicorn. Empaitant l'agulla del rellotge, t'has clavat el ganivet del pa de cada dia al cor podrit de no poder-se. Quan fa que no saltes una tanca? Fas campana, baixa sense frens, la cagues o te'n vas a fregir espàrrecs? Vols d'una puta vegada arrencar-te aquesta màscara que et van cosir un dia quan encara no sabia res de res, com ara? I llavors, bueno, un altre que aquest sí, aquest ho vaig escriure fa poc. Sí, no ho sé. És que sóc inventor per això. Bueno, aquest, bueno, que poso com vulgueu, però es titula Volats meus. Es tracta simple i senzillament de volar. I per voler, volar, sols cal una cosa, volem. Seguidament procedirem a observar les aus i així tothom pot aprendre diferents formes de volar. Per exemple, les oranetes que no poden aterrar, això cal saber-ho, però poc més, observar i observar, fins als primers símptomes. La gent et diu que no toques de peus a terra, que sempre estàs als núvols, fins que ho deixen ben clar. Vas a comprar el pa i ho tombes tot, o vas a pagar i no saps sumar, i sents, vas sentint per tot arreu que vius a la lluna. En aquest precís instant, sàpigues que ja voles. El tio com una àguila, mirant a la gent per sobre les plomes, desastre com un ànec o preciós com un pardal. Tots els seus pros i els seus contres. Fins i tot a Nova Zelanda hi habita un ocell anomenat kiwi, que com la fruita no vola, pots escollir, com en tot.